A la prèvia d'avui tenim la comèdia perfecta, La pell fina, que torna al Teatre Borràs. Dic torna perquè ja la vam tenir l'any passat i va ser un èxit total i ens ho vam passar tan bé que no podíem desaprofitar aquesta oportunitat. Escrita i dirigida per la parella del moment, Carme Marfà i Iago Alonso, i protagonitzada per 4 actors de primer nivell, Biel Duran, Laura Pau, Francesc Ferrer i Laura Porta, que interpreten un grup d'amics de Barcelona. El Nacho i la Miranda visiten a l'Eloi i la Sònia, una parella que acaba de tenir un fill. Tot sembla anar bé fins que el Nacho els diu que és una mica lleig el seu fill. I a partir d'aquí sorgeixen altres temes molt actuals. I per parlar d'aquesta comèdia tan ben feta, avui tenim els dos protagonistes, Biel Duran i Laura Porta. Què tal? Com esteu? Benvinguts. Molt bé, moltes gràcies. Oye, coneixeu aquest vi? És del Penedès, Biel? Home, com ha de ser, sí. A veure. No el coneixia, però és com diferent, no? Perquè té com... no és transparent. És natural. Això és perquè és natural, m'han dit. Ah, vale. Molt bé, aviam, provem-lo. I ens ho porta Fino Bar, es diu Lil i és 95% parellada, 5% moscatel d'Alejandria. Especifico perquè sé que en saps de vi. Tu, Laura, segurament. Jo no. Bueno, el Biel sap. Diré que sí a tot. I és un vi de la Núria Renom, que és una noia que el 2014 lloga una vinya minúscula i un mas al Parc del Garraf, mentre feia de sommelier al Bar Brutal. Llavors, quan acabava el seu torn, amb l'escúter ràpid cap al Garraf a cuidar de la seva petita vinya i allà és on comença a fer les primeres produccions. Uau. Més endavant s'instal·la al Penedès a una masia que es diu Cantarelles, que és d'on surt aquest vi. I m'agradaria llegir tal qual el que ens diu Fino Bar, que és el que ens ha portat aquest vi. ¿Vale? Ella elabora, sobre la Núria Renom, ella elabora vinos que no solo expresan a la perfección el clima de esta región y sus suelos, sino que también reflejan de alguna manera su personalidad e intención. Son vinos que suelen ser salvajes, salinos y transparentes, pero sobre todo son siempre puros y expresivos. Ojo que això té a veure amb la pell fina. I aquest vi es pot trobar a la carta de Fino Bar, que té una carta de vins fantàstica, i ens l'han recomanat i ens l'han deixat per la prèvia d'avui, que tinc moltes ganes de començar. I Fino Bar, pell fina, també. Ah, vale. Ben lligat. Mira, que ens hem caigut amb això, heavy. Pues sí, brindem, va, i comencem. Molt bé. Jo Salut. arribo... Salut. Així mig. Salut. Salut. Biel, tu ets l'Eloi, que ets el pare del Jan, del pobre Jan. Amb la Sònia, que és la Laura Pau, i el Nacho, que és el Francesc Ferrer, és el vostre millor amic. I tu ets la nòvia del Nacho, la Miranda, Laura a la prèvia. I ja portes uns mesos amb el Nacho, però encara no els coneixies fins que comença l'obra, no? Exacte. En situació. I després tens un secret que no direm res, però tela. Llavors, què és el que us fa escollir aquests personatges? Què és el que us atrau d'aquests personatges? Mira, en el meu cas, el Iago i la Carmen, que ja havíem treballat junts, jo crec que ja pensaven amb l'Eloi per fer-lo jo. Llavors hi ha coses del personatge que segur que surten... Ens coneixem molt, llavors hi ha coses que ells ja et veuen, què pots donar, què no pots donar i tal. Llavors, l'Eloi, que és un pare primerizo, que està il·lusionadíssim en intentar ser el millor pare possible, ell es creu que això és possible i que hi ha com una certa pressió social, no? de ser un pare modèlic, exemplar, modern. Jo crec que allò a la Carmen els feia gràcia imaginar-me en aquest paper de padre, que crec que és com bastant impossible que això sigui real. Llavors Sí o això no? els hauria fet com gràcia, sí. En plan, et volen veure en aquesta situació, sigui com Sí, sigui. de padre en apuros una mica, Vale. perquè és una mica, l'Eloi és una mica un padre en apuros d'aquests que... igual que el seu fill ha passat a ser el centre de la seva vida, porta moltes nits sense dormir, el nen li està donant la vida, però alhora hi ha una cosa que aquest nen no acaba de ser del tot guapo. Aleshores, reconèixer això per algú que ha abocat tota la seva energia i tot el seu temps a intentar pujar una criatura és bastant dur. I aquí és on comença una mica el conflicte de la història, no? Però l'Eloi se'n vol anar al Primavera Sound, o sigui, el que vol ell és anar-se'n, seguir amb la vida que ell tenia.
no? A ell li encantaria sortir per la nit, recuperar els seus amics, però en canvi s'han anat a viure a 20 quilòmetres de Barcelona, a un poble de merda, probablement, fent una vida que potser no és la que ell s'imaginava, no? I aquí, aquest malestar és el que fa que aquest paio estigui una mica en un lloc una mica complicat. I això és el que volien el Iago i la Carmen de... Sí, jo crec que... I tu també volies estar aquí, provar aquest personatge? M'encanta, sí. A veure, a mi m'encanta... M'encanta la manera que tenen d'escriure els personatges, perquè una cosa porta a l'altra. No? Són històries que tu l'únic que has de fer és pujar a l'escenari, saber molt bé quin és el plantejament i el conflicte, i deixar-te portar pels 100%, companys, 100%. per la situació que està passant, i surt la comèdia. I això és màgic, perquè no és habitual. Normalment la comèdia necessita que els actors hi posem molt de la nostra part, que intentem servir-la d'una manera molt concreta, i aquí hi ha aquesta sensació de em tiro pel tobogan, sóc aquest personatge i defenso el meu personatge, i la mirada del personatge, i a veure què passa. No? Hi ha alguna cosa d'una certa llibertat, que saps que estàs com molt ben acompanyat pel text. Sí, 100%. O sigui, és un text que et permet estar superpresent, no? És el que dius tu, que a mi em passa que a vegades tinc projectes que sempre detecto un moment on sé que patiré una mica perquè hi ha una cosa que requereix una tècnica o perquè jo què sé, perquè és un moment que per mi és delicat o el que sigui, però amb la pell fina és com superfluid, és pujar, escoltar-te i deixar que et passin coses, i això és superagraït. I Laura, tu què diries si tens alguna cosa en comú amb la Miranda? Jo crec que sí. Jo crec que sí. No sé, clar, la Miranda jo la vaig enganxar com quan estava ja en mig procés, perquè abans el feia l'Àngela Cervantes i ens l'hem anat com mig partint, i per mi és un superluxe tornar-la a recuperar, perquè és un personatge que m'encanta, és una tia com molt dolça, molt empàtica, que intenta encaixar en aquest grup nou d'amistats de la seva nova parella, i que, bueno, d'alguna manera aprèn també a posar-se en valor al llarg de l'obra, jo crec. I és molt guai. Sí, després parlarem del Nacho perquè, no sé, no em sembla No ens el acaba. millor nòvio. Ja. Bueno, jo tinc 2 fotos. Aleshores, aquests 2 bebès, què volien ser quan eren petits? Volíeu ser actors ja, en aquest moment? Amb aquesta edat jo crec que Una encara no mica tenia... de petits, Una mica més. si voleu. Jo seria per aquella època que el Biel va començar amb La teta i la luna, no? Sí, Sí, una mica. Quasi. Poc Casteller et ja. faltaria, sí, surto de Casteller. I on estàs? Això és el parc, no? Això què és? O No, això és el la cuna, bressol? tio. És el bressol. Clar, però si vaig en penyal. Sí. Vale. Hòstia, clar, jo aquí era Casteller. Clar, és que va amb la Clar. samarreta. La camisa Però amb dels- quants anys vas dels començar? Vélez Vigilià. Bueno, que aquí no deuria pujar, perquè deu ser il·legal pujar a aquesta edat, però, No. però amb 5 sí que pujava. Joder. Sí. Vull dir, perdó. Sí. Es permeten. Jo no sé si seria, no sé què volia. Clar, aquí no sé què volia, però sí que era Casteller, que en el meu cas ser Casteller és el que em va portar a ser actor. Per tant, ja hi havia alguna d'atzar, no? Perquè en el meu cas ha sigut molt per atzar. Jo volia ser metge quan era petit, m'hagués encantat sí? ser metge i de fet em vaig estar plantejant estudiar molt el batxillerat per treure la nota per medicina, però se'm va passar la tonteria molt ràpid quan vaig veure que m'agradava molt fer això. Clar, perquè a l'hora d'estudiar tu ja havies fet coses d'interpretació. Sí. O sigui, a part de la peli. Clar, jo vaig començar una mica per casualitat, perquè buscaven una enxaneta per una pel·lícula del Bigas Luna i jo passava per allà. Però ni els meus pares volien que jo fos, no eren els típics pares que portaven els nens als càstings, ni tan sols havia fet els pastorets, per entendre'ns. Aleshores, sí que la gent em deia, parles molt, ets molt expressiu, parlo molt, la veritat. I sí que t'agraden els micròfons, no? Hi ha com una cosa que ja veies que era el nen que agafava el micro als autocars i estava xerrant, fotent la xapa a la gent, no? I hi havia alguna cosa que m'havia de dedicar a la comunicació. De fet, no sabia si volia ser periodista, si volia ser actor. Tenia bastants dubtes. També tens una veu bastant característica. També. Sí. Sí que m'ho diuen, i m'agrada molt la ràdio, i m'agrada molt tot el que té a veure amb la comunicació. Llavors, d'alguna manera sí que sabia que algo relacionat amb la paraula o amb expressar-me acabaria fent. Va ser a través del cinema i a través de la interpretació i a través del teatre, i sempre tinc el dubte de si és el lloc que em toca, A vegades tens moments que dius, hòstia, ara potser podria plantejar-me fer altres coses o... Com què?
Bueno, el món del periodisme, de la comunicació m'agrada molt i sempre he estat una mica allà i amb els castells sempre ho he pogut fer, no? Vaig estar un temps fent de periodista casteller també a la tele, fent guions de programes i coses, vull dir que no era exactament la ficció el que jo m'imaginava que faria, jo pensava que faria coses relacionades amb la realitat, amb l'actualitat i tal, i al final pues és ficció, sí. I tu, Laura? De moment. Jo, en el meu cas, o sigui, una mica oposat al Biel, era una nena supertímida, del pal que a la guarderia parlava amb arbres, no tenia amics, era com molt tímida, extremadament discreta, d'estar a última fila sempre, i crec que per mi trobar el teatre, la interpretació en general, va ser com una via d'aprendre a comunicar-me i aprendre a relacionar-me, i jo crec que des de molt petita ja tenia molt clar que volia ser actriu. Sí? Sí. Que guai. Sí, Millor sí. tenir-ho tot clar ja des del Sí, bueno, principi. després hi ha èpoques de dubte i de fer altres coses i d'estudiar altres coses, però... I si us sortís un Jan petit que us digués «Mama, quiero ser artista», què li diríeu? Quin és el consell que li diríeu? Bueno, prova-ho. Pot estar bé, no? Sí. Vull dir, no sé, és que... Jo li diria espera't a ser gran. Ah, bueno, clar, Això sí que li diria. Clar. És guai fer-ho quan ets gran i adult i t'has preparat i tal. En el meu cas, per exemple, que els meus pares no volien que ho fes. Durant molts anys em deien, tio, para, o sigui, que ho vols fer tot, vols agafar totes les sèries, totes les pel·lícules, totes les obres, i jo volia fer-ho. I llavors ells em posaven una mica de frena de, tio, estudia, i no podia parar, hi havia com alguna de... Això és el que em flipa, però és veritat que m'hagués agradat començant de zero. No sabria com començar, perquè clar, jo tinc la sort que he començat a dir, llavors quan ets gran ja et coneixen, que això és guai. Sí. Però si hagués de començar de zero i sortir de l'Institut del Teatre i fer el camí que fa la majoria de la gent, no sabria com es fa. I llavors em semblaria molt difícil començar de zero. Ningú sap com es fa. Ningú sap com es fa. No, jo no ho sé encara, tampoc. No, és que és molt... És veritat, és molt complicat. Però sí que és veritat que m'hauria agradat tenir tot el temps d'adolescència i d'infància per crear la vocació, no? Ja. Que no sigui alguna cosa, perquè a mi em passava molt de jo estic fent això perquè m'ha tocat o perquè és el que realment vull fer. És una casualitat i un atzar enorme de la vida o hi ha una part de voluntarietat i de consciència molt forta? I aquest dubte em va acompanyar durant molt de temps, se'm van passar les tonteries. Després ja quan portes molt de temps treballant i veus que això et flipa i que t'omple, veus que estàs al lloc que toca, no? Però quan ets adolescent, i em passa amb molta gent, amb molts nanos que comencen, o actrius que comencen i són molt joves, i treballo a la tele o al cinema, i et venen els pares i les mares i diuen escolta, és que el meu fill, que té 16 anys o 17, no sap què vol fer amb la seva vida. Dic, mira, exactament igual que em passava a mi, perquè clar, quan tu agafes un ofici que no és el que tu has triat, sinó el que t'ha tocat, sempre tens el rum-rum de... Com que has de desenvolupar un altre cop el gust. Sí. Clar. Sí. Bueno, has de reflexionar si això t'omple realment i tal. I si t'hi vols dedicar, perquè és per sempre. Clar. I si és així, quina sort. Sí. També. És a dir, agafa-ho amb tot i... Jo vaig parar un temps, vaig parar 3 anys voluntàriament, una mica també per pensar, i ho trobava tan a faltar, dic, vale, soc addicte, ho reconec, necessito el públic, necessito els guions, necessito els companys, i necessito ficar-me a la pell d'un personatge una altra vegada perquè de cop i volta la vida no tenia cap sentit, no? Durant molt de temps ja com, hòsties, ho trobava a faltar moltíssim. I com és que vas parar? Bueno, vaig parar per moltes coses. Primera perquè tenia aquests dubtes, hi havia molts projectes que m'arribaven que tampoc no m'acabaven d'agradar, que això és una cosa que quan ets jove i idealista i penses que sempre et donaran els papers de la teva vida, dius, hòstia, si no són els meus papers, si no són els meus projectes, no ho vull fer, que és una xorrada, perquè al final som professionals i volem resistir, no? I volem guanyar-nos la vida fent això. Hi havia una part d'això, llavors hi havia una part, jo vaig perdre la meva germana que va morir i a mi em va tocar bastant de prop, llavors no tenia moltes ganes de pujar als escenaris i de fer d'exposar-me, i em va agafar com una època més de dedicar-me a altres coses. I em va servir per moltes coses, per renamorar-me de la professió, per trobar-la a faltar, va ser guai. M'ho vas tornar més motivat que mai, no? Sí, la veritat és que sí. Sí. I tu, Laura, algun cop t'has desmotivat de la carrera de ser actriu? Clar, és que en el meu cas
com que primer vaig estudiar una altra carrera i després he anat picant molta pedra durant molt de temps, començant en un circuit superprecari i anant picant pedra, és com que ara estic començant a veure els resultats una mica més com guais, diguem-ne, de tota aquesta feina i tot aquest esforç. Llavors, encara no he tingut el moment de dir, vale, fins aquí. Sí que he tingut èpoques molt xungues a nivell econòmic on he dit, vale, Laura, o sigui, contra la teva voluntat hauràs de fer una altra cosa, perquè no hi ha altra, però no he tingut com la desmotivació de dir, estic cansada, necessito com temps per mi, perquè o sigui, encara estic en el procés de seguir apassionada i de com explorar moltes coses que encara no he explorat de la professió, saps? Llavors, com que vaig amb calma, però vaig trobant cosetes, sí. Jo ara us he de recuperar el tema de la pell fina. Sí. Perquè m'agradaria saber si us ha passat algun cop el que passa a la pell fina, que algun amic conegut us presenti un bebè i pensis que lleig o t'hagis rigut d'ell o alguna així. Us ha passat alguna semblant? Home, hi havia molts bebès que són objectivament lletjos, no? Vull dir que no hi ha... Jo és que no tinc molts bebès, o sigui, els meus col·legues encara no són pares mares, encara gaire. Llavors, no he vist molts bebès com així de prop. Ja, és el que t'anava a preguntar. 30. Això és com ASMR, això com es diu? Sí, ASMR. 30 tens? Sí. I llavors no tens... O sigui, mai us heu rigut d'un bebè? No és el cas. Home, la cara dels pares no. A casa sí. Has vist i t'has anat pensant, joe. Home, sí que he vist algun bebè que he pensat, mare de Déu, espero que la cosa s'arregli, no? Perquè... Sempre s'arregla, això, sempre s'arregla. O sigui, els bebès lletjos, després... Però és que tots els bebès són lletjos. Exacte, tots els bebès són lletjos en un principi. No, tots no, hi ha uns bebès. Bueno, la majoria. Clar, és que naixem una mica abans de temps, els éssers humans, no? Vull dir que tots els animals, la majoria dels animals estan més temps gestant-se i llavors ja neixen una mica més, caminen, hi ha animals que neixen i caminen. Sí, clar. Ja. Nosaltres som encara un fetus. Perquè hi ha la gestació com externa, no? Que són 9 mesos més, que és un bebè, depèn directament de la mare, encara està gestant-se, no? Ja. I en canvi els humans necessitem molta protecció durant molt de temps, no sabem fer res durant molt de temps i llavors naixem que no estem del tot fets. Llavors jo doy el benefici de la duda quan hi ha un bebè que és lleig i dius, bueno, escolta'm, està en formació, no passa res, hi haurà un dia que aquest bebè serà una persona meravellosa. És que també ser lleig li donem un valor com, bueno, i què passa? Ser lleig, escolta, no està mal tampoc, vull dir, no? Vull dir que la bellesa a vegades la sobrevalorem i li donem un sentit que, bueno, si és un nen lleig, doncs és un nen lleig, tindrà altres coses i, no sé, potser el d'un altre és guapíssim i és... A mi em passava molt això quan pensava en l'Eloi, el personatge que faig, que havia de pensar, hòstia, a veure, fins a tu et molestaria realment que el teu fill fos lleig? Pensava, jo crec que no. Jo crec que sí, però perquè els estàndards de la societat fan que tu vulguis un nen que estigui dins d'un... Denunci, no? Un nen denunci. Bueno, denunci o un nen que diguis, que des de fora et diguin, que guapo, que no sé què, no? Vull dir que per molt que tu diguis, és el meu fill, me l'estimo igual, hi ha un punt en què tu vols que des de fora es valori, bueno, com certs estàndards, certs coses. Però jo també crec que els pares mai veuran si el nen és lleig, mai el veuran tan lleig com el veu el teu col·lega. No, potser tant no. Una mica d'autoengany. O sigui, seran objectius i si és lleig, però sí que és veritat que tu te l'estimes, el veus créixer i al final quan això passa, jo què sé, si comences a conèixer algú, el vas veient més guapo amb el temps, amb el fill passarà el mateix. El que passa que el Jan, jo crec que el Jan és especialment lleig. Clar. És a dir, bueno, juguem a això. Sí. Jo me l'imagino com algo realment monstruós. No? En plan què? En plan quasi gremlin, aquest univers així... Arrugat. Sí, jo veig com més un alien, com algo com... Uns ulls excessivament fora de les òrbites, gairebé entre la malformació... Com el crani, no? És raro, no? Que dius, realment la vida, això que diu el Nacho, la vida li posarà difícil. No, però jo no crec que un bebè lleig sigui després una persona... O sigui, no té que ser. I després hi ha que comptar molt que siguin simpàtics o no, no sé. Exacte. Que no sigui un nen que passa de, no sé, que plori. Però això em cau millor. O sigui, jo com a mare preferiria més lletget, però que es rigui, que et deixi dormir, aquestes coses, no? Sí, que et deixi dormir. Ja. Oh, clar, no, això no es pot escollir. Et toca i com et toqui.
Sí, això sí. No ho sé, Això però ja ara vaig al tòpic, però jo crec, a mi els meus pares sempre m'han dit que el que més els hi preocupava és que fos bona persona. Aquesta és una cosa que als pares els hi preocupa molt. És igual si... Però amb un bebè de 6 mesos no ho saps. Bueno, però ja veus coses, no? Dius, hi ha bebès molt malparits, No sé si bebès tan petits, però ja veus nens petits que dius... Malícia. Que veus cap a on van, sí. Sí. Com vau conèixer la Carmen i el Iago? Doncs mira, vam fer una websèrie fa molts anys, jo crec que deu fer ja 10 anys o alguna cosa així, que es diu El Ramon de les Olives, que és una websèrie... Em va escriure el Iago un Facebook. Vale. Una oferta de feina per Facebook, l'única que Si m'han no el fet a la vida. coneixies de res, No. i t'escriu per Facebook. I em va escriure pel Facebook, jo era a l'època que no estava treballant, vaig dir, a veure què... En l'impàs aquest dels 3 anys. Era aquests 3 anys que jo no treballava. I vaig veure un missatge impecable d'un tal Iago que em deia, escolta... Molt ben escrit, no? Molt ben escrit. Estem preparant una websèrie que es diu El Ramon de les Olives, que és una banda de pop català que volen ser com els Manel, però són uns cutres i no se'n surten. Dic, m'agrada això. I llavors li vaig dir que sí i vam fer El Ramon de les Olives, que va anar molt bé, va ser una websèrie que es va veure molt, i a partir de llavors la Sara Espígol volíem fer alguna cosa i vam parlar amb ells i van escriure Ovelles. Sí. I ja som família. Vam fer padrí de la seva criatura, que és molt guapa. Molt guapa. I ja compartim com projectes i una mica doncs, bueno, estem allà aixecant coses amb el ramat i bueno, som família de debò, o sigui, ens vam entendre molt bé. Per mi, de les últimes comèdies que he vist en els últims anys, totes les que he vist de la Carmen i el Iago estan allà. O sigui, des d'Instruccions per enterrar un pare. Boníssimes, em vaig tronxar de riure. I a mi no m'enterraran fins que la facin al Borràs, que no l'han fet. És l'única d'Ovelles, Pell Fina, totes han anat al Borràs. Pues l'has de portar. No... Ho he parlat sempre que veig el Iago i a la Carmen, els hi dic en plan, és que, bueno, em vaig tronxar. Però, i això, no? Ovelles, la Pell Fina, és que són totes fresques de temàtiques diferents, però com molt actuals, que flueixen, no? Deia una mica al principi. Què és el que fan? O sigui, com ho fan? Què creieu quina és la màgia que tenen? Tu els coneixes més. Bueno, no, clar, sí. Mira, a mi em passa que tot el que em llegeixo ja estàs a casa pixant a riure, que això és molt difícil. Ja. Perquè moltes vegades és allò que dèiem, que les comèdies hi ha una part que la fa qui l'escriu, una part qui la dirigeix i una part qui la interpreta. En el cas d'ells és que a casa et pixes a riure i llavors això és molt difícil. Connecten amb alguna cosa i és el que els hi surt i escriuen sobre el que els agrada. Jo crec que hi ha una part, primer, d'honestedat molt gran de parlarem dels temes que volem parlar. En el cas d'Instruccions, no? Que hi ha un tema de crítica social de puta mare aquí, en què si ets pobre costa més morir-se i no renuncien mai a un tema de justícia social, a un tema de posar els punts sobre les is amb certes coses que tots hi hem pensat alguna vegada i que no sabem com explicar-ho, i ells ho expliquen d'una manera que fa molt riure. Crec que coneixen molt bé els personatges que escriuen, són personatges que els identifiques de seguida, dius, aquest existeix, és un amic meu, hi ha alguna com de respecte total per la psicologia dels personatges. No es traeixen mai els personatges ells mateixos, són absolutament conseqüents amb el que són, amb el que volen. Llavors crec que coneixen els fils d'un guió, d'un text, d'una manera especialment talentosa. És a dir, no és habitual trobar-se gent que escrigui tan bé. Llavors coneixen molt bé l'estructura, coneixen molt bé els personatges, coneixen molt bé on volen arribar i ho saben fer d'una manera molt, molt, molt divertida que connecti amb la gent. Aleshores, si tu tens tot això, està tot fet. Nosaltres, de debò, i no ho dic de bien queda, o sigui, sempre ho diem amb la Laura, que és dels textos més fàcils d'interpretar. I quan això passa vol dir que l'andamio està molt ben fet. Amb què teniu la pell fina vosaltres? Amb moltes coses, en realitat. O sigui, jo a vegades penso... Sí, soc molt sensible amb moltes coses, sobretot amb certes maneres de relacionar-se. No sé com explicar això, és que ara m'estic liant, però no, em refereixo que soc molt sensible i que m'ofèn molt que hi hagi una manera agressiva de comunicar-se amb mi, per exemple. O sigui, a mi em fa sentir fatal que algú em parli malament, quina sigui la circumstància, perquè és una cosa que a mi em bloqueja molt, per exemple.
i tinc la pell fina en molts temes que per mi són importants a nivell ideològic, per exemple. I tu, Biel, en què Jo tinc la pell fina, més el que em pensava. I de fet, aquesta pregunta que ens la fèiem quan assajàvem, i que de fet te la fan sovint, no? Què t'ofèn o què no, i tot aquest món de les ofenses, que venim una mica d'aquí, que la gent quan veia que l'obra es deia La pell fina es pensava que parlàvem sobre els ofendiditos o aquesta cosa que en realitat va per una altra banda. En realitat l'obra defensa d'alguna manera que siguem i sensibles, no? La capacitat de ser sensibles. M'has dit una cosa que m'ha molestat perquè no me l'has dit de la millor manera possible. Sí. I ni t'has esforçat per dir-m'ho de la millor manera possible, no? Aleshores, hi ha una certa reivindicació de la pell fina en aquesta obra. I jo, a mi hi ha moltes coses que ho reconec, sí, m'ofenen. L'humor no, per exemple. Jo crec que si algú fa humor ha de tenir... Via libre total? Jo crec que quasi sí. Quasi, sí. Crec que sí, amb l'humor dalt d'un escenari o davant d'una càmera. Hòstia, tu mires ara les pel·lis del Monty Python? Clar, però a veure... I cuidado, o sigui, clar, és sí, que no la però... faries, és que no les faries. És que potser no s'han de fer ja. Tu mires ara i et pixes de riure. Sí, però has de poder contextualitzar, però jo crec que... Però això passa amb molts, o sigui, en moltes pel·lis, moltes sèries. Sí, ara veus coses de fa uns anys. Sí, ja està clar. Però sense anar ni tan lluny en el temps ni d'esto. Mires un capítol del principi, típica sèrie Aida o alguna cosa així, i ara dius, ostres, ojo, això potser no ho podríem fer o s'hauria de fer d'una altra manera. Com a idea, ser més cuidadosos amb els altres no està malament. Que això es converteixi en censura és horrorós. No? Sí, totalment. Llavors, la línia que hi ha entre una cosa i l'altra és on hi ha... Jo sempre tinc la teoria que la gent que es dedica a fer humor cada vegada ha de ser més intel·ligent. O sigui, si t'hi fixes, abans, amb que fossis graciós, et posaven dalt d'un escenari i ja n'hi havia prou. Si tu avui en dia escrius sobre humor o vols fer humor, cuidado on et fiques. Per tant, això pressuposa que la persona, i no ho dic per nosaltres com a actors perquè no en tinc ni idea, ho dic per la gent que escriu i que crea continguts realment amb una certa pretensió de ser divertits. I si vols anar molt a saco i vols tocar, vols ser molt negre i vols ser molt fosc, has de tenir unes certes habilitats per poder-t'hi ficar. I crec que cada vegada el camp està més minat, per tant, la gent que es dedica a fer humor ha de ser especialment brillant i especialment cuidadosa per poder ser contundent però alhora no ser vulgar, no? Perquè es vegi que hi ha intel·ligència però que no hi ha ganes de fer mal, no? I aquest equilibri és en el que es mouen avui en dia la gent que es dedica a fer humor, i sobretot els humoristes, més que els actors i més que tal, la gent que es dedica a fer humor, els que es diuen còmics, no? O humoristes, que jo tampoc crec en aquestes distincions, per mi som actors tots i fem coses diferents i som actors especialitzats en coses, però hòsties, ficar-se en camisa de 11 varas tal com està la hipersensibilitat de la gent, dels col·lectius, de les minories, i és veritat que la tendència a que siguem cuidadosos i a que no anem, és a dir, a mi els xistes d'Arévalo ara em fan molta vergonya, evidentment, clar. És que hi ha temes, no?, que jo crec que ara, avui en dia ja no es poden tocar i no eren tan raros fer xistes machistes o racistes fa 20 anys o 15 o 10. O sigui, és que jo crec que té a veure, o sigui, sí, ser curós, però també té a veure amb a qui cedim els espais. Saps què vull dir? O sigui, si la majoria d'espais de guionistes, d'humoristes o el que sigui, estan com monopolitzats per un tipus de persona, per un home o per què sigui, doncs al final tu acabes generant un estàndard del que és un sentit de l'humor que parteix d'un privilegi, per exemple, saps? Llavors, si comencem a ocupar aquests llocs per altres tipus de persones diverses, variades, que siguin intel·ligents, però que puguin partir també des de posicions diverses, llavors és quan realment, sense censurar, estàs com donant espai a que es pugui fer humor, però humor sa, no humor des del privilegi cap a una opressió, saps què vull dir? Crec que això és on estem ara. Llavors, tot aquest tema d'hipersensibilitat, no crec que sigui tan hipersensibilitat, crec que és més que potser estem cansades, o en general, no parlo només de feminismes, parlo de moltes coses, però que potser ha arribat un punt en què diem, vale, doncs aquests discursos ja no ens serveixen i ja està bé, i no és ser hipersensible, és saber què et mereixes tu com a persona i saber que moltes vegades
portem segles cedint el torn de paraula a gent molt privilegiada, no? En molts sentits, pel que sigui. Llavors, és més com cedir l'espai i que es diversifiqui tot. I que potser sigui, no sé, ara estava pensant com d'igual a igual, no? Potser hem tingut molt d'humor durant molt de temps, des d'un de dalt cap a baix. Si jo faig humor però estem iguals, és com germans, no? Jo puc dir el que sigui. Bueno, inclús el que va de baix cap a dalt, no? I de baix cap a dalt, sí. El que és realment més valent i el que probablement amb el que més connectem en general, no? El que és capaç de qüestionar el poder, el funcionament social, Sí, és... Bueno, afortunadament l'humor també és un reflex del moment en el que estem vivint i és veritat que al final... Jo sí que defenso que es pugui fer humor sobre tot, que no hi hagi temes prohibits, sí que defenso que la manera és el tot, no? El com fas la fórmula, i en el fons l'humor és una fórmula, i en aquesta fórmula a qui ataques i de quina manera l'ataques, no? Jo crec que aquí està la clau de tot. Per això dic que es necessita molta intel·ligència per poder fer humor avui en dia. És que és molt difícil de fer riure. És molt difícil. Sí, realment. És molt heavy. I creieu que s'ha de dir sempre la veritat? Parlant una mica de... No, absolutament no. Això ha sigut després de l'obra que heu pensat absolutament no o ja ho pensàveu abans? No, jo crec que quan et fas gran tens això. Però és curiós perquè quan anem fent-nos grans probablement som menys mentiders que quan som petits, no? Els nens petits diuen moltes mentides. I d'adolescents. I d'adolescents i en canvi... Adolescents, sí, deu ser un gràfic... Sí, he ido a dormir a casa de mi amiga. I en canvi un adolescent et defensarà davant d'un micro que la veritat és el més important, que no pots mentir, no? Que no hi ha una correspondència entre el que fem i el que diem. Jo crec que quan som més grans defensem la mentida com una mena de recurs per sortir del pas o per no fer mal o pel que sigui i en canvi no en diem tantes, no? És com que... Sí. Bueno, almenys jo, no sé. No, sí. O sigui, i crec que també és una cosa com molt cultural, perquè la meva parella, per exemple, és de l'est i allà són superdirectes. O sigui, tot el que t'han de dir t'ho diuen, les pitjors coses també. Sí. I a vegades és com, uf. I ell, o sigui, des de fora, crec que se n'adona molt d'això, de que com a societat, sobretot aquí, catalana, no? Hi ha alguna molt de ser polite, no? Hipocresia. Sí, jo què sé, com et conviden a menjar i algú no t'agrada, tu menges. Però això què és? Polite o hipocresia? Clar, si penses en els anglesos, no? Que són l'estandarte del ser polite i de la doble moral i d'aquesta cosa victoriana. Ens arriba això, no? Això ens arriba, sí, hi ha una cosa... Hi ha alguna com... I és veritat que, hòstia, hem de conviure, també, no? Clar. I per conviure moltes vegades has de posar certs lubricants socials que són necessaris per no generar... I s'ha de ser empàtic, no? De com ho rep l'altre, també. Vull dir que a vegades una mentida no està... Les mentides piadoses, depèn del context, són necessàries. Sí. O sigui, són importants. Si estàs a un restaurant un restaurant no, però si un amic t'ha cuinat, t'ha convidat a casa, t'ha fet un sopar que saps que li ha posat moltes ganes i no t'agrada, no li diràs que està dolent. Clar. A la pell fina... Però després te'n vas al fino bar als platillos. Però a la pell fina hi ha el moment que és tan important com el del bebè, que és el de la pel·lícula. Ara estic fent spoiler, però hi ha un moment que es parla... Han anat a veure la pel·lícula del Nacho. El Nacho, un dels protagonistes, és director de cinema i la Sònia i l'Eloi van a veure la pel·lícula i l'Eloi no li diu res a sortir de la pel·lícula. Què t'ha semblat? I ell fa un silenci. I és una situació que ens toca moltes vegades a nosaltres, que anem a estrenos. I a vosaltres us deu passar molt sovint. A nosaltres ens encanta tot el que fem. No, però vosaltres sou actors. Sou de callar o de mentir? A veure, és que clar... Hi ha molta gent que fuig directament. No? Vas a un estreno que no t'agrada i abans que quan surtin... tenim algun convidat a una estrena que s'ha anat ja rapidíssim, tinc que entendre que no. Jo crec que sí. Que no vol donar la cara. Però també tenim un llenguatge intern, no? Sí. Perquè si venen a veure't una obra i es queden i diuen certes coses que no tenen per què ser dolentes, jo crec que nosaltres captem llavors que no li ha agradat. Ja. Saps què vull dir? Sí. O sigui, si tu li preguntes, t'ha agradat? Estàs molt bé o... Sí, és interessant. Sí. Hi ha certes coses que són eufemismes per dir no m'ha agradat gens. I ja ens entenem, no? Llavors no cal ser superdirecte, però en realitat...
Captes Clar, el no sé si això és una missatge. mentida. Tothom ho ha entès. Sí, exacte. Jo prefereixo que confrontin, en aquest cas, si venen a veure, si és algú que m'importa, que m'ho digui. Ja. Que m'ho digui de la millor manera possible, Sí. sense destruir i tal. La conducta evitativa és el que ens fa una mica de ràbia, no? Veure Ja. que algú no és capaç d'afrontar i d'acompanyar-te en una cosa que potser pues, tampoc és tan greu. No? Vull dir que al final estem fent el que estem fent, però és veritat que a més sobreinterpretes el que et diuen de vegades. Sí, home. Ja, T'estan també. dient alguna cosa i tu estàs intentant. A mi un dia una actriu que admiro molt va venir, em va dir coses molt boniques després del teatre i vaig dir, sí, vols dir, però és que jo... Em va enganxar pels ombres i em va dir, vols fer el puto favor, t'ho estic dient, perquè tu ja entres en una mena de bucle Clar. que no t'acabes de creure que t'estan dient una cosa bona, perquè Ja. sempre vas Ja. una mica a defensar i ens interessa tant l'opinió dels altres, ens interessa tant l'opinió de qui considerem que són persones admirades i respectades i tal, i a mi em va anar molt bé que em digués, quasi em va estampar contra la paret, en plan... Creu tu, no? Sí, però perquè... Però és que també ve molt d'aquí, no? De que no som directes com a cultura, jo crec, no som superdirectes, i aleshores hi ha aquesta cosa de que no saps mai si quan et diuen una cosa bona és bona de veritat. Això. Aleshores, si fossin més directes, pues te dirien lo malo i te dirien lo bueno, saps? Però Sí, trobeu a faltar, per exemple, com més crítica honesta real? O sigui, en plan, no, digue'm realment, vale, t'ha agradat, però algú t'ha fallat, digue-m'ho. jo crec que és superconstructiu. El que passa que és veritat que també hi ha vegades que arribes a projectes que, per exemple, arribes superinsegura pel que sigui i hi ha certs comentaris que et poden com fer trontollar Ja. una mica encara més, saps? Sobretot si és l'estrena o si és la prèvia o el que sigui, de cop és com, uf, hi ha vegades que potser no ho necessites, però sí que jo crec que és una cosa que si és constructiva i et pot ajudar, és interessant. Sí, jo crec que només li preguntaria a algú que sé que m'ho dirà bé, Sí. saps? Vale. O sigui, que t'ho dirà Sí, d'una sí, forma amb constructiva. cuidado. Però amb aquestes persones els hi pregunto molt i els insisteixo molt de, però a veure, què és el que no t'ha agradat? O què és el que no t'ha convençut? A quin moment creus que et xirriava? I vull anar a concrets, i vull... Perquè si no, de què? Ja. Sortim aquí a Clar, però posar-nos, també- si no... O sigui, com a actrius, és veritat que també hi ha un límit, no? Perquè també et poden donar inputs de fora que no tinguin a veure tant amb la teva interpretació, sinó en la peça en general, i hi ha coses que se'ns escapen de del nostre abast, perquè són decisions de direcció o d'altres coses. Llavors també hi ha un punt en què tu pots prendre com tu pots prendre, no? Perquè tampoc no reflecteix en la teva... Sí, s'ha de posar Clar, com no? molt al límit, no? Sí, De limitar no? molt bé què depèn Viure, de tu i què sí, no, i saber clar. molt bé que formes part, som soldats dins d'un projecte però bueno, home, som bastant ratlladots en general. És molt difícil justament diferenciar Sí. tu, persona, com... Jo crec que... Hi ha gent que ho confon, Sí, des de sí. fora, no? Que no saben què forma part del paper, què forma part de la interpretació, què forma part del text, home, nosaltres sí, ho sabem, crec. Bueno, No? sí, clar. O sigui, nosaltres sabem fins on podíem haver arribat, Sí. què podríem haver fet millor i què no, i què és allò que ens condiciona d'entrada pel paper o pel projecte o per les circumstàncies, inclús personals de cadascú, perquè tot ens condiciona, Sí, i quan pugem a dalt d'un escenari tot influeix. En quin moment de la vida estàs, com t'has relacionat amb els teus companys, com t'has relacionat amb els directors o amb les directores, i com has entès o has connectat amb aquell text o amb aquell personatge. Llavors, tot això ens ho plantegem i està allà. El que és veritat és que tot allò que forma part de la teva parcel·la de responsabilitat, a fondo. Quan pugeu en escenari, us poden passar això, no? 1000 coses. Com us evadiu? Com està present, vols dir? O... Com us evadiu de tot el que us ha passat perquè no us afecti? És això que la Laura diu, si estàs present t'evadeixes, és a dir, si tu estàs allà i les coses deixes que passin i estàs amb el company i t'has fet la teva concentració abans i has entrat com has d'entrar, pot caure bombes que tu estàs portant-ho molt a l'extrem, però vull dir que hi ha alguna de fe amb el que passa dalt de l'escenari, que és aquella estona en la que tu allò ho has de viure. Ho has de viure dins de les possibilitats i dins de les capacitats i dins del que es pugui, no? I de les circumstàncies, però hi ha com un acte de fe de que quan comença allò no acaba i tu estàs allà, i ella
és la Miranda i l'altra és el Nacho i l'Eloi, i és així fins que s'acabi. Recordeu alguna crítica dolenta? Així, en plan... Però que us afectés. Jo no. No, personalment no. Algun espectacle que hi he sigut sí, i fa molt de mal, i també depèn de qui la diu, la crítica, i qui és curiós, però és així. És a dir, igual que quan surts del teatre i li dones molta importància al criteri d'algú, perquè és important per tu, perquè confies en el seu criteri, em passa igual quan qualsevol escriu sobre qualsevol cosa i qualsevol parla sobre tot el que veu. Per tant, per mi hi ha veus més autoritzades per mi que d'altres. Si amb aquestes normalment estic d'acord. O sigui, no hi ha cap que us hagi afectat. No. Per sort no. Per sort. A vegades, si no et destaquen, et sap greu. Aquesta cosa dels actors, no? Si estàs en un repartiment i han destacat a uns altres i a tu no, dius, joder, pues jo també m'ho he currat, però aquest no ho ha vist, pues bueno, que li joden. Però a mi em pot arribar a fer més mal que algú que jo valoro i que considero que té criteri no li agradi alguna cosa. Això sí que és més dolorós. El tema de la crítica professional i tot això, jo crec que estem aprenent tots plegats a relativitzar-la, és imprescindible que sigui. Jo sóc dels que pensa que són imprescindibles i ens serveix a tots, és a dir, hem de tenir una crònica del que passa i unes opinions. Aquestes han de ser diverses i han de ser... A mi m'agrada molt quan hi ha un espectacle que no es posen d'acord els crítics. M'encanta. És quan la vas a veure? Això és bo. Bueno, hi ha un punt que dic, a veure què, no? Clar. Això m'agrada molt i moltes vegades passa això, no? Que una cosa de cop i volta és genial per alguns i un horror per uns altres. Si partim d'aquí, crec que entenem el que estem fent, que és les persones ens cauen pitjor o millor i ens agraden més o menys, igual que les obres d'art, no? Vull dir que al final, si allò té una ànima, no pot ser... Voler pretendre que alguna agradi a tothom també és horrorós, i voler pretendre que alguna horroritzi a tothom està molt bé si vols arruïnar, però... Sí. Jo amb això, o sigui, amb el tema de la crítica, crec que ens deixem una que, en aquest cas, tu i jo som bastant ratllats amb això, que és l'autocrítica. Que hi ha alguna com d'exigència màxima de... Jo crec que sóc la meva pitjor crítica. I tu crec que Biel també. No, No, què va? Però vull dir que precisament som dues persones que costa que hi hagi una funció que diguem, buah, això és perfecte. Buah, avui he estat estupendo. Sempre trobem la coseta de... No, això s'ha d'afinar, això... I això és també... S'ha de treballar de... Bueno, ja està. Són una mica obsessius. Sí, com... Sí, a mi em fa molta enveja, els companys i les companyes que ho viuen donat. Molts som ratllats i ens localitzem de seguida, els companys que som ratllats, i llavors hi ha els que dius, mira quina tranquil·litat, i que ja està, i aquí s'acaba la funció i el dia següent, i em fa molta enveja, m'encantaria poder-ho viure d'una manera molt més relaxada i amb més distància i entenent que no passa res, que si no està exactament com tu volies, potser l'error també ha anat bé, o que si et desvies una mica el que et pensaves estava bé. Laura, el Francesc és una mica capullint amb tu. Bueno, el Francesc no. El Francesc no. El paper del Francesc. Aleshores, a mi m'agradaria saber, tu també, Biel, si algun cop us heu creuat amb una parella que sigui... Creuat. Bueno, creuat. Tingut una parella... Sí, perquè no els convidaríem a casa, no. Que sigui una mica egocèntrica, que t'amagui... Jo, per sort, no. Us agradaria una parella com el Nacho? Tu què creus? Home. Ni de conya. Després és bon tio, Sí. Perquè va escriure... Sí, però... Bueno. És que va una mica de guais. O sigui, clar, ell és l'ofici, jo crec que li ha distorsionat... Bueno, és un tio molt insegur que projecta les seves inseguretats amb un egocentrisme. Sí. I això com que anul·la les persones que hi ha al costat. I això és com veig el Nacho. Sí, a mi em recorda molt a un perfil de gent del nostre ofici que per protegir-se van amb aquesta cuirassa de jo estic per sobre del bé i del mal i em permeto dir el que vull perquè tinc un compromís amb la veritat, no?
hi ha un tipus de perfil així Sí, de... sí, 100%. Jo tinc un compromís total amb la veritat, jo veig la veritat i per tant la dic i la comparteixo a tothom, agradi o no agradi. I això et situa en una mena de Jesús per sobre les aigües. No? Ja, És però com després una els hi mena costa de... molt rebre a ells, també. Sí. Típica persona que després li costa acceptar... És com una mena de fals divisme, no? Que és, no sé, ser un divo en el sentit de... Pues, jo sí que em puc permetre perquè tinc els collons més grans que ningú dir el que em passa pel cap sense fer mal a ningú, no? I Pensant això, que no fan mal a ningú. Pensant que no fa mal a ningú perquè és més guai i més simpàtic que ningú. Clar, estàvem parlant de dir la veritat i ara crec que has fet un punt boníssim de no hi ha una veritat, és la meva veritat, la teva veritat, i llavors t'atreveixes a dir la veritat, bueno, és dir la teva veritat. Quina, bueno, no? Sí, això I també. que pot ser molt diferent per una altra persona. No sé, aquí està la Sí, cosa. sí, exacte, així, sí. Sí, hòstia, ens fiquem filosòfics, però Sí, però és veritat que la pretensió de voler acostar-nos a la veritat jo crec que ha de ser-hi, no? Sí. I per part de tots, des de la nostra subjectivitat, hi ha uns fets que ocorreixen i tothom té la seva versió des del seu punt de vista, però intentar acostar-nos tots perquè les nostres versions s'assemblin és el que fa que ens entenguem, no? Que tots ens puguem compartir els gustos estètics o polítics o el que sigui, no? Pues canviem de registre. Caram. Perquè tenim que comentar que ets de Sants. Correcte. Com la Núria Feliu. Com la Núria Feliu, molt orgullosa. Bueno, és que clar. ara anem allà. Em feia gràcia perquè Sants és un dels pocs barris de Barcelona que la gent és de Sants, no és de Barcelona. Correcte. Bueno, Barcelona està com de més a més. Sí. Jo soc de Sants de Barcelona. 100%. Què té Sants d'especial? Què no té? Què no té? Què no té? Llavors, a veure, explica, però vaig buscant una cosa, Vale. que ara ja te m'has avançat. Ah, sí? Això ja ho posarem, però a l'anunci Home, de la Núria Feliu. Espera, ara comença. És el del carrer de Sants. Al carrer de Sants. El carrer comercial més llarg d'Europa. Ojo, Segueix sent o no? ens la sabem, la cancioncita. trobis aquí. No ho trobaràs. sí. És que crec que tothom se'l sap. Sí. O sigui, tothom. Sí. Jo de petita el cantava però que el veia Sí. sempre a la Tothom tele. se la sap, aquesta cançó. I abans ens És ha passat així. el mateix. O sigui, hem dit, ai, te És recordes molt de la fort. cançó i les dues cantant-la. Jo pensava, aquest matí estava mirant l'anunci i jo, Helena, no el coneixeràs perquè és una mica més pequeñ. Jo pensava, ja no és la generació que, no sé, jo, al cine, no sé, per la tele... Sí, és que va ser un boom. La cançoneta aquesta. Sí. Va arribar. I em diu, no, si la conec perfectament. Veus? És molt fort. I què té Sants llavors? Bueno, què no té? No has dit, però què és el que més t'agrada de A veure, Sants? és que jo sóc de Sants de tota la vida. Llavors, per mi manté com molt l'essència de poble, com de cultura popular, de teixit popular. Jo també vaig començar a fer teatre de jove a Sants i ara faig classes de teatre a joves del barri al mateix lloc. Llavors hi ha com un teixit cultural, associatiu, no sé, de vida com de barri que es manté molt i és molt guai. Hi ha moltes associacions de teatre, jo què sé, de sardanes, de coses com, no sé, de caus, esplais, és com un lloc molt on floreixen molt aquestes coses i després tenim espais comunitaris com Canvies o llocs d'aquests que fan activitats xulíssimes del poble i pel poble i, no sé, manté com molt aquest esperit que trobo a faltar com a la resta de la ciutat que ja no és nostra, no? I allà encara es manté una mica. Allà falten castells. No, Hi ha tenim castellers. Sí, molt tenim bons. castellers, els borinots. Sí, dels millors de Barcelona. En sèrio? Sí, He dit dels millors, no els millors, dels perquè millors. Jo, hi aquí no ha m'hi tres poso. colles més que em podrien tallar el cap ara mateix. Quins barris estan en el rànquing? No, home, els castellers de Barcelona, que són els primers, els de la camisa vermella, la colla històrica de la ciutat, els castellers de la Vila de Gràcia, que també Aquí hi ha rivalitat. Aquí hi ha rivalitat. Bueno, i amb els castellers de Barcelona i Sants també hi ha molta rivalitat. I llavors hi ha els castellers de Sants que de fet han sigut els que han arribat més lluny. Van tenir una època molt, molt forta. Que no té Sants. Exacte. Sí. Molt bé, molt bé. Bueno, doncs a veure quan et veiem fent el pregon. És el meu somni màxim. Ho dius en sèrio? Sí. O sigui, abans que guanyar un Òscar, jo vull fer el pregó de les festes de Sants. És el meu somni màxim. O sigui, Però què vol dir exactament fer el pregó? És com donar inici a les festes i sempre Vale. agafen com un sancenc o sancenca il·lustre
Vale. Llavors fan com l'inici de les festes, ui, que fònica, és una parida, o sigui, no és una parida, però vull dir que l'acte en si és molt curtet, llavors em faria molta il·lusió ser la sencenca escollida. Vale, i això qui ho decideix? No ho sé, Qui ho decideix? però si Perquè el m'esteu tenim que veient... convidar a veure la piscina. Sí, exacte. Bueno, pues ho mirem després qui decideix això i li fem un poco de chantajillo. Perfecte. A veure si... És a l'agost, no? Finals d'agost. Sí, això. finals d'agost. No sé si 2024, però 2025 jo ho vull Em faria veure molta ja. il·lusió. Va. Biel, estàs molt enganxat al mòbil. Avui encara no t'he vist amb el mòbil. No, però sí estic enganxat al mòbil. Sí, tots els programes que he vist, sí, és com el niño de cole de sí, ya lo escondo. I a més ahir va i ens expliques una anècdota Hòstia, és veritat. on el protagonista és el mòbil i jo. És veritat. Es pot explicar? Sí, estic enganxat al mòbil i me estoy quitando, ¿eh? Sí? Sí, me estic quitando de las redes sociales i el Twitter ja no el miro, no poso tuits, o sigui, estic fent una desintoxicació tremenda. I jo tinc la teoria que tard o d'hora ens posaran en els telèfons com els paquets de tabac, Ja. que las autoridades sanitarias advierten que un uso tal del móvil puede acabar con tu salud mental o alguna cosa així. Sí. Això ens ho acabaran posant, eh? Bueno, ara Estaria pots bé. demanar una alerta, per exemple, a Instagram o alguna cosa així, Sí, no? pero el que te fan es, llevas mucho tiempo usándolo Bueno, y algo, dius, por algo bueno, se pues empieza. seguimos. Bueno, Però sí, jo això ho tinc posat. Ah, sí? Sí, Que et diu quant temps que paris. sí, tinc com mitja hora d'Instagram i quan he passat la mitja hora se m'apaga. Meravellós. se s'apaga? t'apaga. No t'avisa, se t'apaga. No, et va avisant, 10 minuts, et queden 5 minuts i llavors se t'apaga, ho pots desactivar, clar. Però, clar. Vull dir, Que pots fort. hackejar, però... Sí, no, jo he estat molt enganxat al telèfon mòbil i això que m'expliques, sí, un dia vaig cagar-la molt a la feina. És que s'he explicat una cosa secreta. I un dia feia una obra que es diu L'omissió de la família Coleman, que és una obra que fèiem al Teatre Romea, del Claudio Tolcachir, i jo era un personatge que entrava i sortia molt d'escena, perquè era com un taxista que anava a buscar la gent i entrava i sortia. I en un dels moments, no sé què collons vaig fer, vaig entrar a escena, al sofà que estava al mig de l'escenari, i se'm va caure el mòbil a l'escenari, al sofà de l'escenari. El teu mòbil. El meu mòbil personal. I vaig tornar a sortir, quan estava fora veig que sona un telèfon. Però tot el rato. No. I el públic... Saps allò que s'incomoden molt tots els del públic? Tots. Bueno, i els actors? I els Clar, actors... i els teus companys no miraven al públic en plan... És que sonava d'un lloc molt amagat al telèfon. Ja. O sigui, ningú sabia d'on quin collons malson. sortia el so. I els companys es miraven de reull en plan que apaguin el puto mòbil d'una vegada. Jo de seguida estava fora escena però vaig veure que allò era el meu mòbil. Vaig trigar una estona Quin horror. en atrevir-me. No m'estranya, sí. O sigui, en lloc d'ajudar, de dir, perdó. No, vaig estar una estona dient, ho dic o no ho dic? Clar, però portava estona sonant, o sigui, era algú urgent. Bueno, va, una estoneta. Crec que eren missatges de WhatsApp. Ha sonat ting... Eren... Hòstia. O sigui, no era una trucada constant, però eren missatges de WhatsApp, que era l'època que posàvem els missatges de WhatsApp que sonaven. Ara ja no els porta ningú sonant els missatges de WhatsApp. I clar, es va començar com a incomodar una mica el personal i llavors jo com vaig poder li vaig dir a una actriu que era la Roser Batalla, vaig dir, escolta, Roser, el mòbil que està allà. Llavors ella no sé com s'ho va fer, que d'esquenes al públic mentre xerrava i tal va agafar-lo, va apagar-lo, no sé com ho va fer, Heavy, i jo això llavors té mèrit. entrava i en un moment determinat me'l donava perquè jo me l'emportés. Ningú del públic va veure res. Els meus companys, als quals els demano disculpes des d'aquí, em volien matar tots. Que fort. Déu-n'hi-do. I sempre deixo el mòbil al camerino, que és el que s'ha de fer. Correcte. I ja està. Ben fet. Apagadet. Modo avión. Modo avió, no Però apagar. vale, t'estàs desintoxicant. M'estic desintoxicant, sí. Vale. Sí. I tu, Laura, tens algun vici, una addicció així? No. Estàs bé? Estic... El mòbil. Estàs bé? Està bé, ja està bé. Estic prou bé. No, sí, alguna dec tenir, però no... El mòbil jo crec que sí, com tothom. Alguna dec tenir, però no us l'explicaré, no? Sí, això. Segurament no. També pot ser. No la detecto ara, però el mòbil Tots jo crec tenim que... vicis. Sí, O sigui, home, no passa sí. res. No? Jo amb el mòbil la primera. Tu el Barça. I el Barça. El Barça. Sí, soc molt culer, sé que tu també. I m'han explicat, bueno, ho hem vist a un podcast,
Que si poguessis tancar el Bartomeu a un ascensor li diries 4 coses. Jo m'oblido del Bartomeu. Què li diries ara a la porta després de tot el que ha passat aquests dies? Ja. Què li passa a la Porta? Perquè, o sigui, la Porta o va tenir molta sort en el seu moment perquè va pillar el millor equip de la història amb el millor entrenador de la història i això li va salvar el cul d'una manera espectacular, o tenia un molt bon equip, però sembla un altre, no? O sigui, sembla que aquest Barça de la Porta sigui un desastre tota l'estona. Com ho gestiona tot, com gestiona el del Xavi, que estiguem empobridíssims, que evidentment el Bartomeu no va ajudar gaire a que el Barça sigui absolutament pobre, però clar, és com de Guatemala a Guatepeor de cop i volta, no? Què li diria? No ho sé, que no s'envolti només de palmeros, no? Perquè al final... Qui és Palmero? Bueno, té tot de gent allà a la directiva que el que fan... O sigui, ell tenia una gent molt bona abans i ara només s'envolta de gent que li riu les gràcies i li diu que tot que sí, llavors ell és com una mena de gurú que allà no té resistències a dintre. Llavors, clar, fa i desfà el que vol la Porta. A la seva manera, o sigui, el club és ell ara mateix. Llavors, tot això jo ho dic perquè ho sento a les tertúlies radiofòniques i m'ho crec i ho reprodueixo aquí com un lloro, no en tinc ni puta idea. Però algú deuen saber, aquesta gent, saps? Això segur. Però sí, a veure és si molt millorem. A mi em fascina ara sí, ara sí. Bueno, jo flipo, jo no segueixo tan de prop, però realment. O sigui que si tinguessis que ara te'l tanques en l'ascensor, una frase. No, pobra, no, vull dir que no. No té que ser no vull ara jo obrir aquí un front amb ningú que no... No té per què ser dolenta, Li diria, no, visca el Barça més que tu, diguéssim. Més que tu. Sí. Vale, i això, Laura, amb rus? Visca el Barça més que tu. No, home, no, això no ho sé dir. No? Visca, no. Quants anys portes fent rus? 5, diria. Home, Déu-n'hi-do, no? Sí, però no parlo res, és el Dificilíssim. problema. Sí, és molt difícil, per això no parlo. Sí. No parles? Molt poc per lo que hauria de parlar. I la pell fina, amb rus? No ho sé, és que la pell fina és superdifícil. Ja. No ho sé, em declaro una incompetent en els ruts. Perquè ara hi ha com una tendència d'aggressive lessons, això ho has vist? No. Són com vídeos, sí? Tu sí, aquí, a la N'he vist de la Clara Ingold, n'he vist una de la Clara Ingold. Avui, de fet, ha penjat en alemany, sí. Bueno, és que va fer un ja en el seu dia que es va fer com mega viral. I llavors Aggressive Lessons és això que, doncs el que veus, ho dius en rus com agressivament. Bueno, en rus, en alemany, amb l'idioma que vulguis. Qualsevol cosa. Sí, tot. Veuria càmera i diria... És que no sé alemany tampoc, però sí. Fa una mica de conya que l'alemany, per exemple, és com superagressiu l'idioma en si. Aleshores va per l'aeroport, que és el que ha penjat avui, i diu cola, en plan, que hi ha molta cua. O sigui, és en un espai públic, també, com interactua amb gent. No, Ah. no. Vale. No, de moment és molt agressiu per la gent. Jo crec que és només amb coses que no tenen ànima. Vale. En plan, foco, no sé. Vale, no, això no ho sabia. No? Mira, pots pues mira, per rus. posarem el Aggressive rus. lessons amb rus. Està bé. Perquè el rus és agressivillo, o no? No té O és per suau? què, jo crec que no. A Vladimir És Putin maco? sí, Vladimir Bueno, Putin clar, una sí. mica. Però ell és Clar, és agressiu. el que veiem més, Clar, no? una cosa són les persones, però l'idioma en si, jo crec que no. És maco. I per què vas començar a fer rus? Això, per què? Tu no ho saps? Sí, però... Està fent l'interessant. No, perquè la meva parella és de l'est i amb la seva família parlen rus i a mi m'agraden molt els idiomes i vaig dir, bueno, va, doncs vinga, per què no? En parles més? O sigui, rus, No, català... rus, anglès, una mica de francès i una mica d'italià, però no, el rus és el més complicat que estic estudiant. I estàs parlant rus amb la teva... o vas dient Ho cosetes? intento, però... Xapotees. Bueno, però això és el més important. Sí. En la intimitat, quin idioma feu servir? Jo català, sempre. Sí? Clar. Sé que has dirigit i hi haurà un setembre per tothom. Correcte, sí. Aleshores. Codirigit. Què tal l'experiència? Et veus més dirigint i escrivint? Escrivint no ho he provat, o sigui, ho he provat amb els meus alumnes i és una cosa que tinc pendent perquè sí que és una cosa que em crida. Dirigir va ser una cosa que em va venir com molt així donada perquè la companyia és una companyia molt familiar, molt petita, que m'estimo molt i en aquest projecte no vaig poder... no podia actuar ni podia fer res més i em van dir si volia dirigir. I jo al principi vaig dir que no perquè em semblava que em venia una mica gran, però després em vaig animar
I ha sigut un procés com bastant curiós perquè, bueno, no sé, tenia com molt síndrome de la impostora una mica. Sí, per què? Bueno, perquè jo no sóc directora, sóc actriu. Llavors sí que tinc unes eines i una intuïció per poder anar tirant, però no sé, de cop pensava, és que no sé, jo he d'estar a dalt de l'escenari, no? I m'ha agradat molt perquè l'equip és molt maco i ha sigut molt fàcil i el resultat crec que és xulo i a la gent li està agradant i llavors és com, bueno, menys mal. Algun dia ha de ser el primer cop. Sí, però també penso que no sé, que s'han de prendre moltes decisions i que prefereixo estar a l'escenari, crec. Sí? Sí, bastant. I tu, Biel, et veus Escriure o dirigir? no dirigir? Escriure em falta molt per saber-ne i ho intento, però és molt difícil. I fins que ho llenço tot, el que escric, no ho ensenyo, no, sí. Però ho intenta, o sigui... He tingut èpoques que sí, que quan he pogut i he tingut temps i tal, exercicis, o sigui, m'exercito, diguéssim. No és... És que és molt difícil. I dirigir m'encantaria, la veritat. Això sí que m'hi veig, i sí. M'hi veig i tinc ganes, i tinc ganes de treballar amb actrius i amb actors i amb textos i portar-los a llocs que a mi m'interessen, i això sí que tinc ganes de fer-ho. I escriure, també respecto molt els directors i les directores, però la solitud de la feina de qui escriu i la duresa i la disciplina que té per prendre decisions constantment, reescriure, tornar a escriure, és dur. Jo no... Les vegades que ho he intentat m'he rendit sempre, per tant, de moment ho aparco. Potser abans de tirar-ho, com al final, dona-li a algú per llegir, que potser és bo. És que ni això m'atreveixo a fer. Però si ho deixes, al cap d'un temps segur que ho rellegeixes i dius, vaya puta merda. O potser no. Pot passar. No, potser ho canvies. M'ha passat això, i surt bàsicament. algú. Ho recupero, ho miro i dic, en quin moment vas pensar que Has de això deixar més temps, valia la pena? O escriure a 6 mans amb la Carmen i el Iago. Escriure amb algú és bastant guai, perquè sobretot si escrius amb algú que en sap més que tu. Sí. Que t'ajuda. No, per aprendre és fantàstic. No, n'he d'aprendre molt. És un altre llenguatge, en el fons, molt diferent. Bueno, però estarem atentes, Sí, si ens voleu passar guions, nosaltres ja sabeu que tenim teatres per acollir-nos. No, sí, a mi em vindria de gust. Escriure i dirigir? No, a veure a tu dirigint, no escrivint. No, dirigint sí que tard o d'ara ho faré. Ho estic com aplaçant i ho faré. Creus que aquest concepte de la bellesa és més important per les dones? O sigui, t'he sentit en un programa dir que durant molt temps eres com la gordita però simpàtica. Primer de tot, em sembles guapíssima. Això per davant de tot. Però això t'ha afectat d'alguna manera? O sigui, has tingut que gestionar d'alguna manera, creus que la bellesa, no? En el món aquest que esteu tan exposats, com es gestiona, i si és algú que s'ha de gestionar o en absolut? O sigui, crec que totes hem patit això de primera mà i ho seguim patint per molt que en siguem conscients i per molt que intentem desfer totes aquestes coses que se'ns han imposat. Òbviament, dedicant-se a una cosa on t'has d'exposar i on has de fer servir el teu cos i la teva imatge, sí, això potencia les teves inseguretats. Jo, per sort, és veritat que sempre ho dic, que vinc d'un entorn familiar que sempre ha tingut un reforç molt positiu a nivell d'imatge, a nivell general, però sobretot a nivell d'imatge, de sempre recordar-me la meva bellesa, fos en la forma que fos. I això crec que m'ha sentat una base com d'autoestima per poder encarar això amb més equilibri i amb més seguretat i des d'un punt com sa, de detectar què em serveix i què no em serveix. Això no vol dir que no hi hagi inputs que m'afectin, òbviament n'hi ha. I sí que penso que la pressió estètica és una cosa que ens segueix afectant moltíssim a totes i que no som prou conscients de l'abast que té i de la relació que té amb el capitalisme i amb tot un sistema que està organitzat per seguir-nos tenint oprimides. No, em sembla superbon discurs perquè és veritat que sempre és més cap a les dones. Sí, els homes no tenen tanta... Òbviament tenen també, però crec que la pressió social a les que estan sotmeses les dones és molt superior. I en un món en què estàs tan exposat, entenc que hi hagi moments d'inseguretat. Sí, i a més, també hi ha un factor que crec que és importantíssim, que és la falta de referents, La falta de referents que no siguin normatius i la falta de referents
que no siguin d'una sola edat, o sigui, veure senyores amb arrugues i veure senyores amb grosses i veure senyores amb canes, o sigui, crec que això ens falta, no? Perquè un senyor pot ser supercanós i tenir 70 anys i seguir sent el galant, i una senyora a partir dels 40 desapareix absolutament i després es recupera per fer d'abuela, saps? Llavors és com, em falten referents. I l'altre dia veia a la Jodie Foster, amb aquesta pel·li de la nedadora, no sé com es diu ara, i pensava, tio, és que si és que és meravellosa, o la Frances McDormand, que és com el meu referent màxim, que és una tia que és com és i ja està, i és meravellosa i és una actriu de l'hòstia i la veus amb les seves arrugues i amb el seu cos i és com... És que m'emociona veure això, perquè, tio, és el que... O sigui, saps? És la vida, és com serà el cos, i ja està, i no cal... No sé, i és com molt important que hi hagi aquests referents perquè tu des de petita ja diguis, vale, doncs és un cos que envelleix, i uns envelleixen d'una manera i uns d'una altra, i està bé, i són guais, i són preciosos mentre estiguin sans, pues ole, mi cuerpo, no? O sigui, és el meu temple, al final. Sí, tant. Doncs va, preguntes ràpides. Vinga. Com funciona? Us fem una pregunta I responem ràpid. Joder, vale. Fins ara us hem deixat Espai. explayar-vos i ara és el moment de ser concisos. Vale. Us podrem trobar el Primavera Sound aquest any? No. Voldria, però no. Ho has dit molt clar. M'agòbia màxim. Vale. Sí. Està molt bé, però m'agòbia màxim. No sé ni on anar, hi ha tants escenaris i tants grups i no tinc temps de res, prefereixo els festivals més petits. Vale. I tu t'agradaria, Voldria, però no puc. S'ha de dir sempre la veritat? No. No. Quina és la veritat més incòmoda que heu dit a algun amic? Buf. És que si ho dic ho sabrà què és ell. Vale, és molt difícil aquesta. Sí. Quina és l'última mentida piadosa que heu dit? Que el Biel em queia bé. I jo que em trobava malament per no anar enlloc. Vale. Ara ho sabran també. Bueno, no, perquè això ja està faig a viure. Vale. Per viure, ciutat nucli o petita ciutat a 20 minuts de Barcelona, que no està a 20 minuts de Barcelona perquè tothom sap que no està a 20 minuts de Barcelona i menys amb la fiabilitat de la Renfe? Correcte. És el meu poble, per viure. El meu poble, Gelida, que està a 35 minuts de Barcelona i és meravellós. I conec a tothom i estic com a casa i és fantàstic. Però viure al centre, és important. Si vius en un poble, has de viure al centre. Si vius en un poble tomar pel cul, No val. no té cap sentit. No. Jo sóc de Sants, però he de dir que visc fora. No m'ho sí, crec. ja. No m'ho crec. Sí, és greu. A 20 Així no et minuts de deixaran fer el Barcelona. A 20 Pregone. minuts de... A 20 Ja, minuts de Barcelona. 20 minuts de Barcelona, però passo més temps a Sants que com visc, o sigui... Oh, això no m'ho esperava. Ja, és greu, no volia Però dir-ho. tens projecció de tornar a Sants o...? No ho sé, bueno, o sigui, Sants Només sempre a viure. està allà. La meva família viu a Sants, o sigui que sempre hi va. L'excusa Encara per vas anar la els tens. diumenges. Un llibre que recomanaríeu? Mira, just que parlàvem ara de tot això de la bellesa, El mito de la belleza, que me l'he acabat fa poc, i és com un assaig sobre tota la relació entre el capitalisme i tots els estàndards de bellesa que ens han imposat durant segles. És de la Naomi Wolf, crec que es diu, o Wolf, no sé com es pronuncia. Ho buscarem. Doncs mira, un que es diu... Ara m'estic llegint, us dic el que m'estic llegint ara, que és una biografia del Buster Keaton, que la vaig deixar com abandonada i l'estic recuperant i m'encanta perquè és una passada. Li deien la velleta humana perquè el tiraven a les parets quan era petit amb la seva família. Sí, però per fer espectacles. Ah, vale, quin susto. No, o sigui, feien Bueno, uns però shows tiraven també, igual. és allò que feia ell, Que fort. que semblava que s'hagués de matar tot el rato, que els especialistes de cine d'ara en riu tant d'ells, perquè aquests pujaven als trens i als edificis i feien... I em fascina perquè veus que era un altre ofici, o sigui, es jugaven la vida de veritat. I amb el Buster Keaton veus allò, tota aquesta cosa del teatre físic, d'aquell cinema que feia, que realment s'hi jugaven la vida, o sigui, era una cosa... Allà no hi havia mesures de seguretat i no hi havia res. Hi havia unes... Bueno, i ho veus després a les pel·lis amb aquella cara que té, aquella tristura que té, però que en el fons el tio es jugava la vida tot el rato. Era com aquesta línia rara entre el circ i el cinema i tal, i mira... Que guai. El llibre l'ha escrit ell? No me'n recordo qui l'ha escrit, està dit... Vale, però és... Vale. No l'ha escrit ell, és una biografia... Vale. No me'n recordo qui l'ha escrit. Un compte d'Instagram o TikTok?
Tu que estàs viciat ho tindràs fàcil per pensar en un... Tu. Un compte. Un compte d'Instagram, O de que estic TikTok. viciat. O que t'agradi, O que especialment t'agradi, per algú. exacte. Sí, m'agraden molts, però estic viciat a mirar, l'Instagram. Tot el rato miro coses de... els que tallen sabó, saps aquests? Que hi ha una cosa que tallen sabó. Ah, ja sé què Satisfying dius, que a més és vídeos. com que dona molt gust veure'ls. Molt gust. Perquè ho tallen perfecte. Perfecte. Tallen sabors. Sí. On hi ha un que tallen l'Anna de Fieltro, també, no? Heu vist? Que fan com coses amb l'Anna de Fieltro. Que tallen o que apreten? Jo he vist els que apreten. Fan coses amb l'Anna de Jo Fieltro. he vist que tallen. Però això té milions de visualitzacions. Ui, no ho he vist, Fantàstic. això. Perquè hi ha molta gent que li dona gust, perquè ho estan ordenant. I lo de l'aigua, com es mou, la dinàmica de fluids aquesta, que fiquen uns aquí hi ha líquids i llavors a càmera lenta veus sí, això l'aigua ho he com es vist. mou. O sigui, aquestes merdes em puc passar. Jo hi ha una merda que estic viciadíssima que és cake or fake. Bueno. Boníssim. M'encanta. Ara fan broma d'això. Ah, sí? Que fan un com que és evident que no és. Diuen cake or fake, i llavors posen una merda allà de pastel i sí, fan no ho he veure vist, que té això. forma de... No, m'encanta aquests. Per riure. Però què és el fake? Un tros de No, o plàstic? sigui, et posen, per exemple, aquesta copa i et diuen Super cake or ben fake. feta. I llavors la tallen i Clar. potser és un pastís. Ah, Llavors has d'endevinar si és cake or fake. vale. Però hi ha alguns que estan molt ben Sí, aconseguits. molt. Després hi ha aquests, que a mi aquests em fan pixar de riure, però hi ha uns que Jo dius, aquests no hòstia, he és que no ho saps. I estic molt viciat als gent que canta, random, als llocs. Brilliant vocalist, aquests hair boys, o sigui, hi ha molts perfils d'aquests de gent que canta a puestos. Gent random que canta i canten que flipes. I llavors ho mires i penses com pot ser que no tingui 10 discos d'allò, no? I que canten en bars petits i tal. Canten o al carrer o... al carrer. Vale. Sí. Però jo que pillen un O piano a gravant-te tu a l'aeroport. casa gent molt... O nens molt petits que tenen unes veus espectaculars i són perfils així que està ple, això és molt guai. I hi ha un perfil boníssim que és la Celeste Barber, sabeu qui Meravellosa. és fantàstica, és una tia australiana supergraciosa que sempre penja com vídeos de models com fent coses estranyes i ella els imita i és meravellosa. Ah, sí? Superdivertida. Com Celeste Barber. Vale. Aquesta senyora s'ha degut fer rica fent Sí, això. ara fa com perquè tours fent té el seu milions i show de milions de comèdia, té una seguidors. sèrie també i tot. Sí. És Doncs mira, parlant de la sèries, última sèrie o pel·li que heu vist que us hagi encantat. Mira, jo abans d'ahir vaig veure Les xiques están bien, de la Itxaso Arana, i em va encantar. Sí. Em va fascinar aquella pel·lícula. M'ha semblat una preciositat. És molt xula aquesta pel·li. Jo vaig veure l'altre dia Close i em va matar. No sé dir el director ara, però em va... L'has vista? Uf, Que és per plorar una mica, oi? per plorar molt. Ah, sí que l'he vista, que són amics i està enamorat un de l'altre. No, no i... pot ser. Això es pot dir, perquè de seguida Una se mica sap. d'intro. Una mica. Sí que és maca aquesta pel·lícula. Per mi parla com de dos nens que són amics des de petits i tenen un contacte com molt pur, no? D'abraçar-se, de fer-se petons, de... És alemana, aquesta pel·li? No, O algo així? és, no? és l'idioma és en francès. francès. Però diria que està a És la un nen frontera, no sé ros. si és Suïssa o està com a crec la que l'he frontera vist. entre dos països, crec. Però és... Uf. Sí. I parla de com això, de dos nens que tenen un contacte molt pur, de cop, quan entren a l'institut, des de la mirada externa, els hi comencen a dir sois gais, no sé què, llavors és com que frenen tot això i comença a establir-se tot el bloqueig, no?, de la masculinitat, i després passen més coses molt traumàtiques. Que ja ens ha dit el Biel. No, passen... No, perquè això se sap de seguida. Passen més coses. És sí. molt tremenda aquesta pel·li. Però... Bueno, al final ell... Que no ho digui. No, que no ho digui. Vam començar el podcast fa molt poc, ja ho sabeu, però volem que nomineu a la propera persona, el pròxim convidat que ha de venir, i que li deixeu una pregunta. Hem de dir qui volem que vingui. Sí, i Nominar una algú pregunta. que vingui. Ha de ser algú que es faci un espectacle a Balanyà. No, No del té per sector. què. Ah, vale. O potser, oye, si és molt interessant, vull dir... Hem de pensar en algú que ens agradaria fer-li una pregunta. Laura Porta. Jo que sé. A la porta. Aquí. Amb qui? És que clar, penso això, no sé, amb el Mago Pop li diria. Ah, sí? Sí, no sé, que m'expliqui els trucos o alguna cosa. Això no ho farà, No pot però... fer. No ho farà. Nominau. Okay. Vale. I la pregunta és que ens facis alguns trucs, no? La pregunta és què s'han anat a fer a Las Vegas, que es veu que s'han anat a Las Vegas ara. Però és un show, no? No sé, però com que s'havia comprat un teatre... No. Bueno, no sé. Jo tinc moltes preguntes per fer-li al Mago Pop. A veure, quina més?
tot el que tingui a veure amb fer tants diners, o sigui, tot això m'interessa bastant. Sí, sí. Tinc una bastant bona. Bueno, bastant bona perquè relaciono amb la pell fina. L'Àngela Cervantes. Àngela Cervantes. Fantàstica. Toma, Ens encantaria. M'encantaria. I tant. Sí. I li preguntaria com ha sigut tot el procés de Jauria i com ho està vivint. Hauria Toma. dur, també. Jauria dur, ja. Heavy, Sí, sí. Va, pues... Apuntem. Dan, perfecte, tenim que treballar, perquè vinguin aquests dos. No serà fàcil, I ja és el moment de despedir-nos del segon podcast i ens anem corrent al teatre. Moltes gràcies per escoltar-nos. Si t'ha agradat el podcast, ja saps que et pots subscriure al canal de Balanyà en Viu tant de YouTube com de Spotify per veure la prèvia amb els artistes del moment més guais.